Els temps han canviat, diu el govern, i cal adaptar-se als nous models de consum. La globalització, el comerç de xarxes i l'administració electrònica havien posat les bases de la transformació que s'ha accelerat amb la pandèmia. La Llei de Protecció de les Persones Consumidores i Usuàries de Balears posa l'accent en les noves infraccions sorgides de tots aquests canvis i centra els esforços en les víctimes, sobretot les més vulnerables, menors d'edat, gent gran i persones amb discapacitat o en risc d'exclusió social. Per a tots ells hi haurà una protecció prioritària. Segons el tercer esborrany de l'avantprojecte de llei, també s'ampliaran els drets d'aquells que vulguin comprar i finançar un habitatge, sobretot pel que fa al dret a estar ben informats durant tot el procés. De fet, no complir amb aquest precepte o incloure clàusules abusives suposarà una infracció molt greu, quantificada amb multes de fins a 1 milió d'euros. La proposta del govern també inclou el dret del consumidor de ser atès en alguna de les llengües oficials de Balears i apunta que no es podrà discriminar o ser atès incorrectament per raó lingüística.